Un total de 614 estudiants de 9 escoles de Girona han presentat 23 treballs per participar en el 36è concurs escolar del grup social 11. Les banderes i els himnes creats pels estudiants tindran un paper molt important en una assemblea a Madrid que se celebrarà el mes de juny i que reunirà més de 1.500 persones cegues d'arreu del món. Amb el lema d'aquest any s'ha volgut reivindicar la diversitat i la inclusió d'aquest col·lectiu. I, bueno, de fet, el lema de l'edició actual és 11 Up in a Time, una mirada de tots. O sigui, tractava sobre el tema de la inclusió social, de les persones amb discapacitat i no deixar ningú fora. L'objectiu era que els alumnes fessin dissenys que simbolitzessin el moviment social per la inclusió en tots els àmbits, però sobretot a l'hora del pati. Es vol aconseguir que les jornades d'esbarjo a les escoles es converteixin en una oportunitat lúdica i educativa que afavoreixi la convivència entre iguals. Aquest any les creacions eren menys aconseguides que altres edicions perquè els concursants eren més petits. La seva valoració, doncs, bueno, hem de tenir en compte també que els nanos són molt jovenets, sobretot al primer nivell, i el podem, com ha dit molt ben Frank, passable, passable. Podem una miqueta de més baix nivell, enguany, però s'ha de tenir en compte també l'edat. El jurat ha valorat de manera especial la creativitat, la qualitat, el missatge i l'accessibilitat dels treballs presentats. Tots els participants rebran una pulsera del moviment per la inclusió i els guanyadors d'aquesta edició gaudiran d'un cap de setmana a Madrid coincidint amb la celebració de l'Assemblea del juny.